En aquest vídeo parlarem de tirar la canya, parlarem de lligar. A tu t'agrada lligar? Se't dona bé tirar la canya? Com ho fas? Quin és el teu mètode? Poses un m'agrada a una foto antiga de l'Instagram per cridar l'atenció? Ets un solter exigent i busques un bon currículum a LinkedIn? Retuiteges una publicació del teu crush? O tens Tinder? Ho torno a repetir, tens Tinder? Com acabem de veure, la finestra digital ha obert un nou horitzó de possibilitats a l'hora de lligar. Però, i si se'n va el wifi? I si se t'espatlla el mòbil? Com ho faries? T'has preguntat com es lligava abans que existissin les xarxes socials? Tenim una bona font d'informació alternativa, que és la literatura. La bona notícia és que pràcticament tota la literatura s'ha escrit abans que arribessin les xarxes socials. I per tant, aquí és un bon lloc per trobar-hi consells, tàctiques i, sobretot, paraules eficaces per seduir la persona desitjada. A continuació, veurem els moments d'or del flirteig de la literatura catalana. Descobrirem com els millors escriptors de les nostres lletres ens poden ajudar a declarar-nos el nostre crush o, per exemple, com ho podem fer per establir una conversa amb una persona desconeguda que aturem al carrer. Prepara't per les millors declaracions d'amor de la nostra literatura. Els llibres ens ajuden a lligar i això és... Primera tirada de canya de la literatura catalana, el tirant-lo blanc. No és la primera, però segurament mai abans se n'havia fet una de millor. Te la recomano per declarar-te a una persona que ja coneixes i amb qui ja tens un cert feeling, sobretot quan comences a intuir aquelles sensacions d'èxit. Què passa en aquesta novel·la? Tirant-lo blanc, el capità de l'exèrcit cristià que està lluitant a Constantinoble es declara a Carmesina, la princesa de l'imperi bizantí. Com veieu, tenim al davant un molt bon partit i ja estem buscant alguna cosa més que un simple liu. Busquem una relació o, per què no, matrimoni. Ho llegim. Dieu-me, tirant, diu la princesa, si Déu us deixa obtenir el que desitgeu, dieu-me qui és la senyora que tant de mal us fa passar, que si en cosa alguna hi podré ajudar, ho faré de molt bona voluntat, car molt em tarda de voler saber-ho. Tirant posa la mà a la màniga i traia l'espill i diu, senyora, la imatge que hi veureu em pot donar mort o vida. Maneu-li vostra altesa que em prengui a mercè. La princesa pres prestament l'espill i amb cuitats passos se n'entrà dins la cambra pensant que hi trobaria alguna dona pintada. I no hi veia res sinó la seva cara. Llavors ella tingué plena notícia que per ella es feia la festa i va ser molt admirada que sense parlar pogués hom requerir una dama d'amors. Segona tirada de canya. La que fa el comte Arnau a l'abadessa del monestir de Sant Joan. Ens trobem en el poema èpic que va escriure Josep Maria de Segarra l'any 1928. Hi trobem una declaració bastant tradicional, un punt masclista i amb un toc d'en joanesc. És la típica que faria un xulo de barri, un noi fitness a una noia en una discoteca, presumint del seu tupè, dels seus músculs o del seu cotxe. En el cas del fragment del poema que llegirem, hi trobem un comte Arnau que va al monestir amb la seva família i, quan ningú el veu, s'aparta per tirar la canya descaradament a l'abadessa Adelaisa. Ho llegim. I ara el record, el seu neguit li parla d'aquell dia feixuc de res tan greus que varen venir a visitar-la el comte Arnau i la muller i els seus, que el comte Arnau tenia senyoria damunt el monestir de Sant Joan. Va fer la visita com solia, amb orgues i campanes repicant. Ell la va veure tímida i vermella, va endevinar-li el sentiment de Ju i va dir-li aquests mots a cau d'orella, tot vigilant que no el sentís ningú. Sou adalais, estivarola clara, i no tinc ganes de llançar-vos flors. Vos d'abadessa no em feu pas la cara, no és de monja aquest airet del cos. Voldria jo ser el sant que us aconsola, o bé el Crist que teniu clavat en creu, i espiar-vos els ulls quan esteu sola, o i tant com us vestiu i us despulleu. I potser per Nadal o Sant Silvestre, o per Corpus, que és dia beneït, us llevaré el baldó de la finestra i us faré companyia dintre el llit. Tercera tirada de canya.
la que fa Guillem de Lloberola a Conxa Pujol en la novel·la Vida privada, també de Josep Maria de Segarra. En ella veiem un noi de bona família però sense un duro que intenta lligar amb la dona més guapa, més rica i més popular de Barcelona. És una de les declaracions més enginyoses però també més arriscades de la literatura. Jo la recomano en aquells casos en què vols lligar amb una persona que està fora de les teves possibilitats i no tens res a perdre. Saps que no n'hi ha prou amb els teus dons naturals i ho has de compensar amb una mica més d'enginy i d'originalitat. Ho llegim. La manera com Guillem es dirigia a Conxa fou molt poc teatral. Natural mig del carrer, plantant-se-li al costat, com fan aquests desvagats amb vestidors a la primera que troben, volent iniciar un diàleg que moltes vegades no passa d'un monòleg curt i trist, perquè la dona ni es pren la molèstia de tombar la cara. Guillem ho feu així mateix davant d'un aparador en el moment que Conxa s'havia aturat a contemplar unes neveres. Simplement li mostrà un bitllet de 50 pessetes, assegurant-li que ell havia vist com ni queia del moneder. Conxa mirà la bossa perfectament tancada, la va obrir, va constatar el diner que duia i digué a Guillem que moltes gràcies, però que estava equivocat. A Conxa li va fer gràcia aquella situació i preguntà amb un cert aplom: escolti, a totes les dones els fa aquest truc del bitllet de 50 pessetes? Guillem aixecà els ulls i mirant-la amb l'efectiu íntegre de la seva barra contestà: a totes no. A les que crec que valen menys de 50 pessetes els ensenyo un bitllet de 25 i de les que crec que valen menys de 5 duros procuro ni adonar-me'n.